Estimats oients, aquest programa és el principi d'una nova etapa en un nou estudi. Tots els errors que veureu en aquest capítol són fruit de ser la primera vegada utilitzant el nou equip. A partir d'aquest programa, tots els errors seran solucionats. Moltes gràcies i disculpeu les molèsties. Hola, Zetes, estem aquí un altre dia a la zona Z i una setmana més. I què tal? Com van anar les setmanes, Gerard? Estic cansat, Àlex. Són divendres a les 8 del vespre i estic ja una mica cansadet de la setmana, una mica moguda, amb molta feina, però contents perquè estrenem un nou plató, Sí. una mica amb ganes. No L'equip- convidada. Sí, segona, tercera convidada ja. Portem 3 programes, Tres programes. Passa ràpid el temps. Home, portem un mes ja fent programes. Bueno, ja. Vull dir, ha passat molt ràpid aquest mes. Bastant. I, Àrits, què podem dir? Tenim l'equip de so encara una mica a apanyar, tenim ara mateix 2 micros, en tindrem 4, ho haig de dir. En teoria. No, en tindrem 4, o sigui, hi són, l'únic que me falta és unes cares, però hi són encara. A veure, sí, els tenim. Tenim també nova paret de colors, molt xula. I Àrits, aviam, avui, com podem descriure aquest programa? Com creus que serà? Intens, creatiu. Sí? Sí, no? Una mica musical. Musical. Per què, Àrits? Perquè, bé... Una cançó. Doncs, el programa d'avui serà musical. Per què? Perquè tenim una convidada molt especial, que ja ara la coneixereu una miqueta, per Instagram m'haureu vist ja alguna coseta, però, abans d'això, posem la intro. Rebem amb un fort aplaudiment una cantant que està visquent els núvols amb el seu últim llançament. Ella és una cantant que ens té enganxats des de a tot l'equip de Plus Espanya. Portem uns dies enganxats al seu nou tema i es té com bojos. Ella és una valenta. Ella és Jojo! So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, B. It's your boy, Young. You ready? Què tal estàs, Carla? Què tal? Molt bé, un altre cop per aquí. Sí, ha canviat una mica l'espai. Ha canviat. Ella va estar, pels que no ho sapigueu, va estar a un programa que es deia Noche de Juegos, en el que la vam entrevistar i la vam conèixer una mica més. A partir d'aquí va venir a un projecte que va ser la gala d'inauguració de Plus Espanya. Jo no es pot estar. No, tu estaves a baixa. Sí. I que, per cert, ens posarem en alguna foto en pantalla, però va ser un dia en el que la Carla ens va cantar algunes cançons. Entre elles, en exclusiva, ens va cantar Valenta abans de que sortís, que ja aquell dia se'ns va enganxar perquè vam fer unes proves de so. I ja des del dijous que vam fer la prova de so, em vas ensenyar tota l'estona. Doncs, aviam, Carla, estàs ara mateix, podries dir que estàs en el top de la teva carrera ara mateix? No, O espera sigui, de tota la que portes, de tota la que portes fins ara. sí, però jo crec que sempre. Sí? Sí, com sempre estaria més amunt, no? De dir, hòstia, sempre aniré creixent. Si vaig traient música, és bon senyal. Perquè ara, pel que estic veient a xarxes, portes un munt d'entrevistes, cada 2 per 3 entrevista aquí, entrevista allà. Poder tenir una data amb tu va ser molt complicat, no va ser. No para. Aquest dia em va bé. I aquesta vegada ha sigut, és que tinc entrevista aquí, és que tinc entrevista allà. És el que hi ha, s'ha de promocionar. Però té molt bona acollida, no? La cançó. Sí, sí. Molta gent m'escriu. A mi el que més m'agrada és això, rebre missatges de la gent. Nosaltres n'anem enviant. Doncs, Àrits, què li vols preguntar?
És una cançó molt empoderadora, no? Explica'm això, on surt la idea. La idea d'on surt? Doncs... Bé, la cançó explica com en un moment en el que una amistat molt propera no estava bé i aquella persona sempre havia estat per mi quan jo no estava bé, doncs li havia de recordar que també pot ser valenta. Perquè era una persona que sempre me recordava que jo era valenta. I llavors un dia no sabia com fer-ho, però és que jo no podia ajudar aquella persona i vaig dir, necessito escriure-ho. I em vaig ficar a escriure-ho i va sortir aquesta cançó. Doncs, aquesta cançó, Valenta, és una de les 3 cançons que, en teoria, estaran en el teu disc. Sí. Sí? Les 3 o n'hi ha alguna que diràs aquesta No, les 3. Les 3. Doncs aviam, una d'aquestes cançons que estaran en el disc és Tota l'estona i anem a escoltar-ne un tallet. No vull seguir sense dormir si és així. En tinc prou. Tota l'estona veient les dones ens emociona, és la nostra zona. Cansant la tendresa però se'ls hi cau la malesa. Ens traiem les diademes que es notaven com cadena. Intento bé sé definir-te. I ara, tornant al teu últim llançament, anem a fer el test de la Valenta. Vale. Et direm diverses afirmacions i ens hauràs de dir si t'atreviries a fer-ho o no. Uau. Vale? Aviam. Som-hi. Aris, agafa el teu paper, que tenim aquí les teves frases. T'atreviries a saltar en paracaigudes des d'un avió? Sí. M'agradaria fer-ho, com... Però és el típic que tu ens has regalat, no? Sí. Si no, no ho faràs. Vale, t'atreviries a nedar amb taurons en aigües obertes? S'ho pensa. És que també m'agradaria molt, però diré... La meva resposta és sí, Però explicaré com que la meva germana ho ha fet, em fa menys por. Sí? Perquè, clar, si conec algú que ho ha fet i no li ha passat res, doncs jo també ho faré. T'atreviries a passar una nit en un cementiri abandonat? També, sí. Sí? Sí, o sigui, a veure, al final, si no estàs molestant a ningú, no t'ha de passar res. Ui. T'atreviries a fer bungee jumping des d'un pont alt? Sí, de fet, vaig saltar des d'un pont. Quina locura. En un llac. Jo no podria, partisa. Uala, no. Però s'ha de saber saltar, perquè si no et pots fer molt mal. Ja, bueno. Saltant a terra. Doncs, Aris, anem a per la següent. T'atreviries a dormir en una habitació completament fosca durant una setmana? Bueno, viure ara allà. Completament fosca. No ho voldria. O sigui, no ho vull. No. T'atreviries a menjar insectes exòtics com a part d'un àpat? No, soc vegetariana, o sigui que... Vale, següent. T'atreviries a caminar per un passadís encantat en una casa abandonada? Si està encantat, no. Vale, t'atreviries a quedar-te en una illa deserta sense cap comunicació durant un mes? Home. A veure, depèn dels recursos, no? Si tingués menjar, sí, ho faria. O i tant, serien unes vacances... Clar, però t'imagina que tens un altre com de medianoche i et poleixes tots els recursos de l'illa. És com truques a algú. Nadal. No? Uf, per intentar-ho? Sí, no, ja no hi pers per res. Clar, és una experiència, jo ho faria, sí. Sí? Que fort. Jo també. T'atreviries a recórrer un bosc de nit sola amb una linterna? Sí, sí. Mira, jo l'última vegada que vaig anar a un bosc, estava ens entrem per allà, anàvem en bici, no sé què, i arribem a un punt que és aquell punt que hi ha arbres que són rotllo el bosc de la Blancaneus, que es queden tots els arbres així, tu passes per allà sota i és fosc. Jo ja tenia una mica tancadet, vale? I dic, donem mitja volta, vull dir, són les 6 de la tarda, estem a hivern, es comença a fer fosc ja la cosa, no? Donem una volta, no sé què, i llavors es sent PUM! Un disparo, i jo em vaig quedar, se'm va pujar aquí, a la gorra, i jo he anat a més velocitat, aquí era pujada, t'ho juro, no he anat mai tan ràpid en una bici, ni a la baixada del Montserrat, que és així, l'he baixat tan ràpid, o sigui, em passé
mai més he tornat en un bosc. No ho suporto, tinc... No, quin mal record ahir, quin bosc. Jo abans vivia en una casa en el camp i tinc cada història i diu, Em pots explicar alguna ara? no, ara no hi ha... Ara millor no. El següent. Aviam. T'atreviries a fer un viatge en solitari a un país on no coneixes a ningú i no hi parles l'idioma? Totalment, sí. Sí? Sin problema. És que Vale. soc molt aventurera. Jo aviam, segons com, si l'idioma, o sigui, no el parlo, però visualment puc entendre aquestes coses, però per exemple, hi ha països que un bric de llet, visualment, tu el veus i dius, això, què collons és? Per exemple, hi ha les botigues d'Amazon, aquestes les Amazon Go, que són sense pagar. O sigui, tu entres i se't cobres sol, no? I mateix l'aigua la venen com si fos un bric de llet. Si jo no parlés anglès, que llegís water bottle, no sabria que allà hi ha aigua. Vull dir. Ja. Llavors, si sapigués segur que allà no puc, visualment puc defensar-me, encara. Però si no, jo no em moc d'aquí. S'està ben tranquil aquí, Sí. I ara anem a parlar una mica d'escenaris. I és que hi ha molts cantants que, per exemple, abans de pujar a un escenari s'han de tirar la colònia, o s'han d'abraçar amb el seu manager, o han de fer no sé què. Tu tens algun ritual abans d'entrar a l'escenari? A mi em fa molta gràcia aquesta pregunta, perquè no tinc cap ritual. Agafar el micro i caminar endavant. No, simplement el que sí que normalment faig és no menjar molt abans de cantar, perquè si he d'estar saltant, no vull estar patint que m'hagi de vomitar o alguna cosa. I tenir aigua, beure molta aigua. Molta. Sí? Sí. I creus fer alguna cosa que hagis vist algun altre cantant que dius això em serviria però no ho faig? Hi ha gent que es fica música, com d'altres artistes, però és que jo em desconcentraria. Jo estic amb calma, estic amb els meus amics o amigues que em venen a veure i quan he de cantar me'n vaig. Amb l'Eva, la DJ, ens animem mútuament i vinga. I ja està. Vale, Yaritz, l'hem fet una pregunta. Quina és la teva festa preferida? I t'agradaria cantar-hi? Ostres, o sigui, festa... Festa de rotllo de poble. O sigui, rotllo, per exemple, jo la meva és carnaval. Ah, vale. Es nota, no? Sí. I a mi també me l'estàs enganxant, aquesta Home, anem a veure un vídeo recap d'aquest carnaval amb la... Una publicitat, Hombre, anem a veure. You can't have me. I've seen this mess before, lonely. Now I'm worth fighting for. Echoes bounce between your walls. I see when your curtains fall. I call like a bitch, but you know I caught your bluff. Now you are the victims, love. I had enough. Cruising on the joyride, light heart, I feel free. You're out of the picture. C'est la vie. C'est la vie. Boy, c'est la vie. Ciao, c'est la vie. Boy, c'est la vie. Ciao, boy, like a bitch, but you know I caught your bluff. Now you are the victim, stop, I had enough. Cruising on a joyride, light heart, I feel free. You out of the picture, c'est la vie. C'est la vie. Boy, c'est la vie. Ciao, c'est la vie. Boy, c'est la vie. Ciao, boy. Doncs això. I Carla, ara que hem vist aquest vídeo, tu, quina és la teva festa preferida? Sens dubte diria les festes de Sant Narcís, de Girona, de la meva ciutat. No és del poble, però Bueno, és una ciutat aviam. petita. Aviam, Llavors compta, no? també compta que tots han dit festa major, de moment. Excepte jo, que dic carnaval, tots els convidats han dit festa major. Clar, és la festa major, però d'una ciutat. Sí, bueno, vull dir, compta.
allà a la Devesa, un escenari, la catedral al costat. Tu hi cantaries, no? Ui, tant. Doncs aquesta pregunta és la pregunta que fem en el programa. És la pregunta que fem a tots els convidats que venen, l'anem preguntant a tothom, i tothom diu festa major. Canvieu una mica a propers convidats, escolteu els programes i escolteu això. Està prohibit dir festa major, inventeu-vos el Ja. Sí, A veure, si no... Sí. No ho sé. Vale, i t'has plantejat algun dia anar a Eurovisió? Eurovisió? Eurovisió. Sí, ho he plantejat. clar. Arribar. Sí, perquè mira, jo quan vaig anar d'Erasmus de Romania, un amic meu, en Ferran, era molt fan d'Eurovisió i em va fer mirar el Benidorm Fest, el San Remo Fest. Però això, doncs així que era 2022, com a molt d'això. Sí, 2020... No, 2021, just després del Covid. Bueno, pot ser. Bueno, entre 2021 i 2022. Pot ser, perquè el primer va ser 2022. Llavors clar, pot ser no? que fos desembre del 2022. Sí, pot ser. Pot ser. I vaig dir, i ell em deia, ja has d'anar. I em va acabar agradant el programa i vaig dir, pues algun dia. Sí. I Eufòria, per començar, t'hi has plantejat d'anar? Eufòria ja no m'he plantejat, perquè no m'interessa tant. Sí, ja tenim els focus cap a Eurovisió. Sí, ella ja va a Eurovisió i el següent pas ja seria la Super Bowl. sí. La veiem. Primer, Palau Sant Jordi. Sí? Home, estaria guai. Com a propòsit. Home, seria un puntazo. Per què no? Tot s'ha de visualitzar i anar cap allà. Home, això ho diuen molt, que un cop has de visualitzar un punt i anar treballant i un cop ho tens visualitzat arribes, I hi ha molts cantants que ho diuen, que jo vaig veure, jo què sé, Withing Center i Withing, ja estan fent Withing. Clar, s'ha d'anar així. Ara, Carla, et volem fer un petit repte. Hem vist que als altres programes els hi cantes, volem que ens cantis. Ens vas cantar en la gala d'inauguració i ara volem que ens cantis Valenta. Et veus amb cor, encara que sigui un tallet. És que no sé com ho escoltaré. I no m'agrada cantar si després no s'escolta bé. Vale, ens hem fet una cosa. Doncs ara, abans de seguir amb el programa, anem a escoltar una mica de Valenta, amb la Carla, que això és un privilegi poder escoltar una cançó amb l'artista, Apuntar-hi. I mentrestant, el que anirem a fer és portar-li un paper a la Carla, que és el paper on a partir d'ara els convidats ens firmaran, perquè després, al final del programa, us sortejarem el pòster de la temporada amb totes les firmes dels convidats. Apunten. Déu. Doncs vinga, anem a escoltar Valenta, de la Just Joe. Em diguis què sents, treu tot el que et distreu. Digue'm què necessites, jo d'aquí no marxo fins que em facis cas. No vulguis tentar-me, saps que sóc capaç de no acomiadar-me dins del teu compàs. Agafa'm la mà, aixeca't i lluita, perquè vindrà, no em donis l'esquena. No ens farem el pas, no hi ha cap barrera que ens pugui aturar. Em vas ensenyar a creure en Valenta, la força sempre el que m'alimenta. Com si es tracta de la major tormenta, llamps i trons sense seguir patrons. Em vas ensenyar a creure en Valenta, la força sempre el que m'alimenta. Com si es tracta de la major tormenta, llamps i trons sense seguir patrons. Ja em toca a mi, sempre estàs aquí. Em toca recordar-te el que un dia em vas dir. Sempre fent camí, sense desistir. Un al costat de l'altre, val més insistir. Ja em toca a mi, sempre estàs aquí. Em toca recordar-te el que un dia em vas dir. Sempre fent camí, sense desistir. Un al costat de l'altre, val més insistir. Para d'empujar-me, allunyar-me i deixar-me. Només vull que m'escoltis, que m'abracis quan ho enyoris. Deixa'm recolzar-te dins d'aquest neguit, deixa'm molestar-te, no quan només jo vull. Comença't a creure tot el que tu em vas dir, comença't a veure com jo tu t'he vist. Agafa'm la mà, aixeca't i lluita pel que vindrà, no em donis l'esquena. Junts farem el pas, no hi ha cap barrera que ens pugui aturar. Em vas ensenyar a creure en Valenta,
tenim ara la Carla acabant de firmar. Està concentrada, Cara de concentració màxima. Ho tenim, ho tenim. Tenim, vale. No us de... Aviam, Aris, anem a llegir què ens ha posat per aquí. Una abraçada per tots els... Bueno, però no ho digui. Ho has de llegir? I ho llegim per dintre. Què et sembla, Aris? A mi va ser un bon missatge. Sí. Doncs aquest missatge el podrà llegir el guanyador del sorteig que farem al final de la temporada, ja us anem dient, amb les firmes i dedicatòries de tots els convidats. I anem a seguir amb el programa, que tenim molta cosa que parlar. Aviam. Et pots avançar alguna cosa del teu disc? El títol, quantes cançons tens pensades que hi hagi, alguna coseta? El disc es titula MFQM. Què vol dir això? Vinga, fem un pensat. Crec que m'ho sé, espera't, m'has d'haver llegit a algun lloc. Més forta que mai. Oh, yeah. Toma! Exacte. Vol dir més forta que mai. I de fet, una de les cançons que el disc es diu Més forta que mai. Doncs, i què més? Aviam. Tens pensat posar vegins a... En algun concert? De moment no. Sí que crec que estaria molt guai, però encara prefereixo centrar-me en altres aspectes del directe. Dark Show. Aviam, i una altra cosa, tornant al tema disc. Tens pensat ja la duració del disc? O sigui, quantes cançons més o menys vols que hi hagi? No... Sí, hi ha 9 cançons. Les tens ja gravades? Sí. I ens estan fent esperar. Molt bé, molt bé. Així són els artistes, Així són. Tenim 9 cançons, apunteu, en el disc Més forta que mai. I si haguessis de dir una cançó preferida del disc, Més forta que mai. o sigui, el títol d'una cançó. O sigui, clar, el disc es diu MFQM i a dins del disc Hi ha la cançó. la cançó es diu Més forta que mai. Bueno, això d'història, I aviam, aquesta és la teva cançó que diries ja la millor del disc. Per tu. A veure, clar, com ho explico jo això? Per mi és la que té més valor sentimental, perquè és l'origen del disc. O sigui, primer vaig escriure aquesta cançó I i després vaig anar desenvolupant tota la resta dels que formen l'àlbum. Vale, i tens alguna cançó que dius, la tinc gravada però no sortirà? Sí, Sí. Però moltíssimes. Sí. No una, moltíssimes. Parlant de 10 més 10. Però no sortirà en el disc o no sortirà mai? N'hi ha que no sortiran mai i n'hi ha que no sortiran en el disc. Bueno. Tenim encara una mica de llum en aquestes cançons que estan oblidades. I res. I aviam, Aritz, i hem de fer una pregunta sobre el disc. Si haguessis de dir-me data, quin dia creus que sortiria? Jo diré l'estació, primavera. Ara hem de fer... Allà, jo ara he fet números. D'aquest any, ni me'l crec. És que va... D'aquest any. D'aquest any! Guala! Però et deixaràs cançons de treure perquè sortiran al disc, sencer, suposo. No? Com? No. O sigui, més o menys tindríem una cançó mes i alguna, 2 mesos, no? Diguéssim, no en treus 4 o 5 al mes. Llavors, què aniràs traient i després pararàs i sortiran amb el disc o ja no treus més fins al mes? Sorpresa. A veure, el disc sortirà sencer. Sí. Doncs ens quedem aquí. I ara, abans de fer el joc del programa, Aris, tu no vols fer alguna pregunta més, Carla? No? Doncs ara, anem a escoltar una mica més de musiqueta, cançons que ens aneu demanant. Aquesta vegada és Lucky Me. Hola, mami. Hola, todo lo que dejo puede ser para ti. Tú solo dime cuál es tu fantasía. Siento la tensión cuando te bailo así. Oops, lucky me. Dime que te has confesado, que te has pecado, se escucha Lo hacemos a lo callado, tú solo bien delicado. No intercambiamos palabras hoy. Solo recibe lo que te doy. Te
acción, ponte en posición, que empieza la función. Sabemos cómo te tienta, cámara lenta, pero traigo otro show. Primero empezamos el roce, así pa' que tú te lo goces. De tan animal, tu boca mi y en mi galería tu pose. Dime que te has confesado, que esto es pecado, se escucha lo hacemos a lo callado, tú solo delicado. Intercambiamos palabras hoy, solo recibe lo que te doy. Te quiero toda la noche entera pa' mí. Hoy tú vas a ser mi after party. Solo un caballero puede ser mi shorty. But you're a bad boy, you know I like it. Lucky me. Lucky me. Lucky me. Lucky me. Lucky me. Lucky me. Vale, ara amb una secció que és així una mica més familiar. És nova, l'estrenem avui, que fins que no teníem això, aquest espai, no podíem fer-ho. És la secció de... el consultori. Et farem unes preguntes una mica més íntimes, més personals, de temes de dates de naixement, volem aquí informació de DNI, i parlarem una mica més encara profunditzant sobre el seu futur disc, entre d'altres coses. Però per posar-nos serios, volem les llums fora. Vale, tenim les llums apagades. S'ha posat sèria la cosa. Anem a començar. És una part que no tenim guió, hem d'improvisar una mica. Vale, Ari? Vale. Hem de fer preguntes aquí de que s'ha de mullar. Vale? Llavors comencem. Nom i cognoms. Carla, Joe, Fullà. Vale, és veritat, això ens ho va dir. Joe, just Joe, ve el seu cognom. Que li van preguntar d'on ve el nom i s'ha explicat una història. No ens dic, però si voleu saber-la, la podeu anar a veure. La teniu a Imagine Kids. Quin dia és el L'1 de desembre de 1999. Apunteu, s'ha de felicitar, si no, no treu disc. O sigui, si volem anar traient discos, a felicitar... Sí, que ens fes una vegada des d'aquestes. Sí, cançons d'aquestes rotllo Valerta, que són d'aquestes que enganxen i estem en el cotxe tornant de carnaval i estem cantant 3 o 4 vegades seguides. Apunteu, s'ha de felicitar. La següent cosa, per què has volgut venir aquí a la Zona Z? Quina ha sigut la motivació? Perquè crec que està molt bé donar suport a la gent jove. Quan o sigui, jo crec que s'ha de fer, vull dir... Nosaltres hem de dir que ens va encantar que vinguessis a la gala d'inauguració, perquè va ser una cosa que va dir Guarda, gràcies per venir, perquè en veritat a la gent després els comentaris que ens van enviar eren poqueta gent, comparat amb la gent que va demanar entrades, però la gent que va venir ens va dir guarda, que ha cantat molt bé, no sé què, que superguai, i t'ho juro que va tenir una acollida superbona, així que moltes gràcies per haver vingut. Encantada. Ja nits. No, aquesta te tenim guardada, això és falta greu, però... És que sobre la gara, tio, de cara. Però bueno, Aritz, fes-li la següent pregunta al Diccionari. On vas estudiar? Vaig estudiar de ciutat a Girona, o Salt, perquè clar, vaig estudiar comunicació audiovisual a la Universitat de Girona, però també a l'ERAM, que és l'Escola de Realització d'Audiovisuals i Multimèdia. I és un centre adscrit a la UDG. Dintre del teu disc, tens pensat fer alguna col·laboració amb algun cantant? Bueno, vale, dintre del teu disc o fora del teu disc? Fora del meu disc, sí. Sí? Dins, no. Tot Just Joe, en estat pur, 100%. És la teva carta de presentació. Exacte. Més endavant ja podrem anar descobrint col·laboracions. Amb quin cantant t'agradaria col·laborar? Amb quin no? És que n'hi ha tants ara mateix que són molt potents. Top 5, va, top 5. Top 5. Top 5. Diré la gent del meu entorn, perquè és la gent que escolto més i m'agrada molt. M'agradaria col·laborar... No, diré de tot, no ho sé. Malànima. Què més? És que clar... Bueno, diré gent que no conec també. La Venus m'agrada molt, la Maria Jaume també,
En Fortu m'agrada molt, però en Fortu sí que el conec. I també diria... no ho sé, estic tardant molt a contestar, però és que hi ha tanta gent. La Dala, amb la Dala, 100%. Sí? I quina t'agradaria que fos la primera col·laboració? La primera, amb en Fortu, Sí? sí. I quin és l'estil de música que encara no has tocat i t'agradaria fer una cançó? Hi ha un estil que encara no he tocat, bueno, que encara no surt a la llum, perquè tocar-lo sí que l'he tocat una mica, però clar, que és el reggaeton. Sí? Un reggaeton allí en català, jo crec que pot estar molt bé, bastant amb un so electrònic, sí. I el teu estil preferit? Doncs al final sempre acabo consumint molt de pop, però també escolto molt de reggae, molt drum and bass, vull dir, és que al final escolto tot. L'altre dia escoltava una entrevista de la Nayara, d'OT, que li preguntaven i tu quin és el teu gènere? I deia, avui en dia ja parlava un artista, un gènere, ja no ho podem fer, perquè tothom abarca tantes coses que no... Has seguit o té? Per TikTok. És que després, la següent prova està relacionada amb OT. Ah, sí? Sí, que ara ho veurem a continuació, però abans de tot l'última pregunta, que va ser l'última pregunta que et van fer a Noche de Juegos, i és, quin és el teu contacte més famós? En el mòbil. Sí, en el mòbil. O no sé qui vaig dir, però... I qui us vaig dir? No me'n recordo. Jo sé que una de les convidades ens va dir Lola Índigo. Aquí em vaig quedar... No, jo no. Però em vaig quedar molt impactat. T'ho juro, quan va dir, bueno, jo crec que la més famosa seria... Potser Lola Índigo. Em vaig quedar, potser Lola Índigo! No ho saps segur! No, jo no tinc a ningú famós ni famosa. No. En Fortu és bastant escoltat. En Fortu el tinc. Potser seria el més famós en aquest sentit. I ara, abans d'acabar el programa, una secció més. Ara venim la prova d'Operació Triunfo. Què farem? Encendre les llums, tornar-nos a posar una mica en situació, que això s'ha posat una mica fosc, ara ja. I anem a fer una prova una mica musical, en la que no ens cantarà una cançó, sinó que ens en cantarà diverses d'una manera que no us espereu. Anem a veure això. Vale, aviam, ara tinc aquest micro aquí, arriba fins allà. Sí, no? Hola? Vale, doncs ara estem de peu, en aquí. Per què? Farem un joc. És molt simple. Tenim unes 7 cançons, no ho sé ara mateix, d'Operació Triunfo. Més o menys n'hi ha una de cada gala. Llavors nosaltres et diem un tall de la cançó, per exemple, tota l'estona, i tu hauràs de seguir amb el ballen les dones. Vale? Simplement això. Llavors, nosaltres no som cantants, vale? Som l'equipo dinàmico, llavors cantar. Poca cosa, jo. Poqueta cosa. I què farem? Te cantarem un tall i tu l'hauràs de seguir. Com més punts guanyis, més possibilitats tens de marxar avui de la zona Z. Vale? I després d'aquesta secció, farem una mica d'anàlisi musical perquè hem fet una cançó amb l'Àritz. Ah, sí? Sí. Doncs hem fet una cançó amb l'Àritz perquè vam anar al dia de la ràdio i ens va agradar molt una cançó que deia escolta la ràdio,
Sarria. I els hi hem preparat una versió reggaeton de la cançó de la ràdio. Perquè aquesta cançó no sé quan es va fer, però sona ja antiga, i els hi hem modernitzat. Els hem fet una versió Zona Z. Llavors, anem a començar amb el joc. Vale? Aritz, aguanta el micro que fa el papelote. Vale, la primera cançó. Aviam, jo crec que la pots fer, vale? Diu, soy como el aire. No, és que no la sé. No, com que no? No me la sé, aquesta. Aviam, Aritz, tu te la saps? És que em sé el ritme ara. Aviam, vale. Com fer, lo de soy como el aire, però després... Aviam, Aritz. Soy como el aire. Na, contra el mar. No, t'has equivocat. Soy como el aire que va a toda velocidad. Solo estoy yo y mi caminar. Soy como el cielo que revienta de repente. Una explosión. No. Sí, no sé si diu d'eufòria i llibertat o una bomba nuclear, perquè no sé. No, d'eufòria i llibertat. Bomba nuclear. Com que no estem segurs, anem a escoltar Libertad. En mi mano voy a ver que algo hoy puede suceder. Y la euforia dejará un secreto al que gritar, un secreto al que gritar. Escolteu, aviam què diu. Soy como el aire que va a toda velocidad. Solo estoy yo en mi caminar. Soy como el cielo que revienta de repente. Una explosión, una bomba nuclear. ¡Toma! Soy como el aire que revienta contra el mar. Toma! Gritando contra el viento. Vale, pues Carla de moment no surts de la zona Z, Todos los esquemas de mi piel. Una explosión de euforia. Vale, diu una de bomba nuclear i una d'eufòria i llibertat. Bueno, vale, va, tenim one to one. Vale, va, te donem a mig punt. Mig punt, Vale, va, anem bé. Va bé. Aritz, ara toca cantar tu. Vale? Aviam. Aritz, te toca, va, tu pots, vinga, va. Aquí hem de perdre la vergonya, jo ja he cantat. No és vergonya, és que no sé cantar. Jo tampoc, i Va. estem. Vinga, va, Espera, Aritz, tu. jo te recolzo, jo faig el videoclip. A veure. Simplemente otro día más o algo así. Sí, más o menos. Más o menos. Más o menos, aquí la intenció... No, és que jo crec que no conec la cançó. Aviam... Un moment, que intento recordar el que... Ah, diu... Simplemente otro día más planeando recuperarte. Ta-tan... No, però... Ja ho he fet malament jo i... No en sé res. No saps quin és? No, de qui és? D'Abraham Mateo i Ana Mena. Anem a escoltar un tallet de la cançó. Diu així. Simplemente otro día más planeando recuperarte. La casa es como un infierno, queman los recuerdos y yo en plan masoquista dejé todo tal cual. Pero ahora que no estás Vale, la Carla diu que se la sabe, aviam. Com diu l'estribillo? de lo que perdí. Ara, quan vingui la cançó. Que no sea tan tarde para decirte que he sido toda loca por tu amor. Quiero decirte que lo siento, que te echo de menos. Ole, va, vinga, li donem mig punt més, ja anem per al punt, un per aplaudiment. Sí, som, però li estem donant força puntuació. A veure. No és el que jo solo escoltar, llavors. No passa res, va, li donem el punt. Sí. Vinga, va. Doncs ara, anem a fer una cosa, per facilitar una mica l'edició del so. Per tu. Ah, vale. I nosaltres dos tenim aquí el mòbil de sortir al carrer a gravar, vale? Sí. Aviam, anem a la següent, aquesta me toca a mi. Aquesta jo crec que te la pots saber, vale? És d'èpoques ja dels nostres pares. Ah, vale. Aviam, diu... A veure. Where it began... T'esperem. No. Aviam, te faig un tall més. Where it began... No m'ha la lletra. Na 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 na. Na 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 na. So good, so good, so good. So good, no? Diu alguna Sweet Caroline. Ostres, no te crec. Oh. Aviam. Vale, clar, sí. Sweet Caroline, clar. Molt. És que ja us ho he dit, que ho faria fatal. Jo he avisat. Sí, Aviam, pues es queda aquí a dormir. La tenim ja de setmana convidada una setmana més. Fins que l'endevini va. Fins que pugui sortir d'aquí, es queda aquí a dormir.
Ara anem a escoltar un tallet d'aquesta cançó. Maris? Where did it begin? I can't begin to La següent te la saps. More than I know, it's growing strong. Was in the spring. ¿Cómo dice? Spring became the summer. Who'd have believed you come along? Pam, pam, pam. Us imagineu acabar el programa ara? Sí. Acabem així. Els crèdits sé que posaran això a l'hora de l'edició. Ai, d'edició, d'editar. Vinga. Doncs això ha sigut Sweet Caroline. I ara li toca a l'Aritz, li toca al senyor Aritz Pau. Anem a veure què tal porta la música. És una cançó que aquesta te la saps, la vam cantar a Noche de Juegos. Llavors me l'he de saber. Segur. Ja sé quina serà. Ah, sí? Aviam. Take a video. Watch it slow-mo. Vale. Aquesta sí. Vale, molt bé. Pensava que seria Madrid City. No. És una cançó que vam estar parlant de la Chanel, que va de treure, de fer no sé què. Doncs, take a video, i anem a escoltar la versió de la Ruslanations. Una crack. Ho ha fet molt bé aquesta senyora, consti. Let's go. Llegó la mami, la reina, la dura, una Bugatti. El mundo está loco con este party. Si tengo un problema nos muero en Cali. Le bueno lo quito, todo lo darí. Voy siempre primera, nunca secundaria. Apenas con tum tum, con mi pum pum. Y le tengo dando zoom zoom a Miami. Y no se confundan, señores, señores. Yo siempre te reí. Pa' romper corazones, Solo existe una imitación. Y si aún no me creen, pues me toca mostrárselo. Take a video, watch slow mo, Oli. booty naughty, make you want more. Voy a bajarlo hasta el suelo, lo. Doncs això ha sigut Slow Mo de la Ruslana. I ara anem a la següent. Aquesta també és antiga, jo crec que te la pots saber, és de Nadal. Vale? A veure, si és de Nadal. Diu, en la puerta del sol. No pot ser. Pensa que seria un en anglès. Vale, no, aviam, és de pista, és de Mecano. I mira que últimament estic escoltant molt Mecano. O sigui, no ho entenc. Tinc un disc al cotxe. Va un time més de la cançó, diu, en el reloj de antaño, como Fin de año? 5 minutos más para la cuenta atrás. Vale, doncs hem escoltat ara Slow Mo de la Ruslana, hem arreglat una mica el tema micros, que hem tingut un problema amb les bateries, però mentre ens carrega la càmera per fer les fotos del final i la teva despedida, perquè igual que has entrat amb com es deia? Amb Crazy in Love de Beyoncé, marxaràs amb Crazy in Love de Beyoncé. Això claríssim. Doncs ara, anem a la següent cançó, que... anem a escoltar aquesta cançó que és Un año más, de Mecano. Que per cert, molt fan. Alguna cosa a dir? No, jo tinc un CD de música dels anys de la rapera i allà hi ha cançons de Mecano i últimament les estic escoltant, o sigui, no ho entenc. Doncs aquesta és la cançó. En la puerta del sol como el año que fue. Otra vez el champán y las uvas y el alquitrán. Saps quina és o no? Sí, la cançó la conec. Però no. Bueno. Los petardos que Això amb les llums de Nadal, ja, això és que estem ambientats ja. Arribarà el Nadal i seguirà això així.
Vale, i aquesta és la cançó de Un año más. I ara ve una cançó que jo crec que aquesta sí la pots endevinar, sincerament. I ara, Aritz, canta'ns aquesta cançó que la Carla ha de conèixer, si no sí que sí, ja la tanquem aquí, perquè és que no, això és suspendre ja. Va, fem una cosa, si aquesta se la sap, quants punts li donem? El per sortir són 10, en deu tenir 2 o 3. He perdut el compte. 7 i que quedi l'última. Quantes queden? Vale, sí, queda l'última. Va, que l'última sigui la definitiva. Sí, li donem 7 punts. Va. Un nou dia ha començat. No pot ser. I avui m'he despertat o alguna així, no? No me lo puedo creer. No me lo puedo creer. Carla? Escriurem... Que tot no va ser fàcil. Vale. Li donem. Clar, que no me sabia al principi no vol dir que no conec la cançó. Doncs així li donem els punts. Va, li donem la raó. Un nou dia ha començat i Em llevo al teu costat. respires lentament. Un nou dia t'ha abraçat i et lleves i no saps que enyorarem aquest moment. Per cert, ara aquí fliparem perquè la cançó canvia de cop a basc. A viure aquest present que jo no en sóc conscient. Si m'esperes allà fora cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Oh, que bonic. Amb els dies revelats i amb el somriure. Ha aprovat, podrà marxar. Però ara ve la cançó que sí que ja... Aquesta cançó són d'aquestes cançons que dius, si no la saps és per restar-te tots els punts a 0. Sí. Llavors, Aritz. No, jo crec que la pots endevinar, vale? Aritz, li cantem? 3, 2, 1 i... Em vas ensenyar a creure en valenta. La força és sempre el que m'alimenta. No me l'esperava. Ole ahí. Anem a escoltar una mica de valenta de la Carla. Digue'm què necessites, jo d'aquí no marxo fins que em facis cas. No vulguis tentar-me, saps que sóc capaç de no acomiadar-me dins del teu compàs. Agafa'm la mà, aixeca't i lluita pel que vindrà. No em donis l'esquena, no ens farem el pas. No hi ha cap barrera que ens pugui aturar. Em vas ensenyar a creure en valenta. La força sempre el que m'alimenta. Com si es tracta de la major tormenta. Llamps i trons sense seguir patrons. Em vas ensenyar a creure en Quin temazo. A partir d'ara la posarem cada dia, quan s'acabi la zona Z, la posarem. Va. Vinga, cada divendres a partir d'ara, ritual per acabar el programa. Valenta, o sigui, a les 8:58 de la nit. Valenta. I ara anem a passar a l'última secció. Hem fet una cançó per Ràdio Sarrià. La canta una IA. Ah, uau. Llavors, Ok. la base és feta per nosaltres, però la veu és feta per una IA. A veure... Llavors anem a escoltar-la, la Carla Jou ens dona veredicte, i si agrada, doncs els hi venem a la ràdio. Bueno, els hi venem. Els hi entreguem... No, els hi cobrem. A pagar! No, els hi donarem a la ràdio i potser a partir d'ara, abans de començar la zona Z, en comptes de posar escolta la ràdio, us posarem el dembow de Ràdio Sarrià. Anem a escoltar-la. Escoltem. Donem el micro perquè puguis donar el teu veredicte. Vale. Escolta la ràdio, sintonitzant Ràdio Sarrià, música amb tot l'aire, una melodia màgica. Els records ressonen a través dels carrers, que ens transporten a un món ple de somnis. Oh, Ràdio Sarrià et fa somriure i ballar, amb cada nota comença a vibrar. Els bessons ens emboten, crea marxa en l'aire. Sintonitza Ràdio Sarrià, la vida és perfecta aquí. I això és Ràdio Sarrià, creada per una IA.
Uau. He de dir que al principi quan sonava em donava vibes de Gasolina. Oh! Us ho juro, pensava, ostres, això serà... I després ja més chill. És chill, és que l'original és... Escolta la ràdio... Però mentre, Carla, dona'ns la teva opinió sincera de la cançó. La meva opinió sincera? Està bé. No? Per haver-ho fet amb intel·ligència artificial. Jo quan vaig veure el resultat em vaig sorprendre. Primera perquè era en català. No sap pronunciar les R's massa bé. A vegades diu seguià. Clar, sí que es nota una mica això de vocalitzar que no... Però és interessant. A mi em fa una mica de por tot aquest món de... Sí, una mica. FM del dia, escolta la ràdio, Ràdio Sarrià. Doncs va. I aquest és el tema actual de la ràdio. Pues mira, jo potser agafaria l'antic i el faria amb drum and bass, com Valenta, allò. Ens ho plantegem per el proper programa, plantejar alguna nova versió. Fer versions de... T'imagines cada programa una versió cada programa una versió nova. Allò, una en rock, una no sé què... I la persona que convideu us ha de dir quin estil l'heu de fer. Li agradaria. I la següent... Provarem fer drum and bass, i aviam què, i després la Carla, que ens digui en el següent programa algun missatge de text o alguna cosa, que què li ha semblat. Vale. I ara, Carla, agafa el micro per tenir més a prop, vale? Sí. Moltes gràcies per haver vingut a la Zona Z. Ens veiem ara a l'after show. T'has passat bé? Molt bé. Doncs esperem tenir-te més coses de plus, perquè de veritat sempre és un honor tenir-te per aquí i esperem tenir-te quan treguis disc, que ens avisaré. Que haurem de fer una listening party, en comptes d'un watch party, una listening party, que l'altre dia en parlàvem. I ara anem a despedir-te com una diva, com la Beyoncé, amb Crazy in Love. Deep in your eyes, I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2-3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling and my pride is the one to blame. Cause I know I don't understand just how your love can do it, no one else can. Got me looking so crazy right now. Your love got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you page me right now. Got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love got me looking so crazy, your love. When I talk to my friends so quietly, who we think he is? Look at what you did to me. Fitted shoes don't even need to buy a new dress. If you ain't there, ain't nobody else to impress. It's the way that you know what I thought I knew. It's the beat in my heart gets when I'm with you. But I still don't understand just how you look and do what no one else can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you page me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love's got me looking so crazy, your love. I'm looking so crazy, your love's got me looking so crazy, your love. Young Hov, y'all know when the flow is loco. Young B and the ROC. OG, big homie, the one and only. Stick bony, but the pockets is fat like Tony. Soprano, the rock handle like Ben X2. I shake phonies, man, you can't get next to. The genuine article, I do not sing though. I sling though, if anything, I bling yo. Star like Ringo, war like a Greensboro wreck. Crazy, bring your whole set. Jay-Z in the range, crazy in the range. They can't figure him out, they like, hey, is he insane? Yes, sir, I'm cut from a different cloth. My texture is the best firm chinchilla. I've been iller than chain smokers. How you think I got the name over? I've been realer, the game's over. Fall back young, ever since I made the change over to platinum. The game's been a rap one.